No, molt espectacular, tant dijous, divendres i avui dissabte espectacular. Tant de matí, a la tarda, migdia fluixa una miqueta, però no, de moment aquests 3 dies molt bé. I ara suposo que el dilluns començarem horari ja normal de treballadors perquè estan fent 14 hores diàries i això no es pot aguantar. Les vendes sí, s'ha venut molt. A part de que hi havia molta gent visitant, la gent ha tornat a comprar una altra vegada. I estem veient gent que no els veiem, clar, si estem fent un horari que poden agafar l'hora que vulguin, doncs per un lloc o l'altre vindran, perquè ara els hi agrada i no podien vindre per l'horari. Bueno, és diferent, sí. Potser era més familiar abans, però ara és més modern i és més de referència com Barcelona o Madrid m'agrada. El tiempo que lleva cerrado está bien que ya lo abran, ¿no? Lo que pasa es que me han dicho que costó 40 millones de euros y no sé yo los 40 millones de euros dónde están, pero bueno, lo veo bien que lo hayan abierto porque esa parte va a cambiar. Home, ha canviat una mica, sí, però bueno, a millor, Va canviar claro, ayer que a millor. les joves, A millor. El que no m'agrada, que soc franca, que hagin posat el Mercadona a baix. Moltes dificultats. Pensa que tant se val aquest carrer, com el que és la plaça Corsini, com el carrer Colom, com el carrer Guardó González, hi ha postos que s'han obert i s'han tancat 3 vegades. Ha afectat moltíssim, molt. Aquí és una data significativa, han tancat 62 botigues, que després s'han reobert, però hi ha botigues que s'han obert i s'han tancat 3 i 4 vegades. Veurà com a eix dinamitzador de tot el comerç de la ciutat. Vull dir, ja veieu on està situat, és el centre, això és el radi on es mourà tot el comerç, on hi haurà vida, serà un centre, sempre repeteixo, gastrocultural, passaran coses a Jerusalem, on es viurà tot, on no tan sols vindràs a comprar, sinó que podràs vindre a prendre alguna cosa, a escoltar un concert de música, a prendre alguna cosa a la plaça Corsini, o simplement a donar un tomb, o a conversar amb els paradistes, o a conèixer amb algú. Haurà degustacions, això farà que siguin múltiples les coses que un pugui vindre. Serà un mercat d'experiències. Això sí, dinamitzarà tota la zona comercial de l'entorn, que li fa molta falta, sobretot els comerços dels voltants que han patit molt les obres, som conscients des de l'Ajuntament d'això.